Jo sóc la Irene i porto una empresa de divulgació i comunicació científica i tecnològica que és la Mandarina de Newton. Va començar com un blog personal. Un bon dia, la Irene decideix que té ganes d'explicar al món les seves curiositats sobre ciència, jugar, ser una mica divertida, àcida potser, i una mica barrejant la meva trajectòria en el món de la dansa i la meva trajectòria en el món de la ciència. Trobo un nom que és la Mandarina, una mica en joc de paraules amb ballarina, la Mandarina de Newton, en honor també a un gran científic i que ell va arribar a la llei de la gravitació, diuen, gràcies a una poma. Doncs jo em considero la mandarina d'aquest gran científic que fou Isaac Newton. Una mica com si fes cuina, on els ingredients acostumen a ser ciència i tecnologia i alguna espècie més. Pot ser teatre, pot ser dansa, pot ser ciència i espectacles, pot ser ciència i exposicions, pot ser ciència audiovisuals. El que faig és combinar tots aquests ingredients per tenir productes diferents de la ciència, de la tecnologia, del ser curiós, de voler saber més, de tenir un mètode una mica rigorós de treball, però també una voluntat de jugar i d'experimentar. Tot això en combinat fa el nom i la cosa, la Mandarina de Newton. La idea ve d'una trajectòria d'haver treballat en diferents centres de ciència i tecnologia i un dia decideixo que tinc ganes de fer projectes diferents i variats, que tinc ganes d'estar pel meu compte. He participat en projectes com l'ExpoLab, que és una nova manera d'entendre les exposicions i consisteix en introduir la participació ciutadana en les exposicions. En comptes de només trobar-nos a la visita, ens anem trobant en tot el procés, triar continguts, fer el disseny, crear les activitats. També estic a BTV fent experiments, 15 minuts de ciència cada divendres i porto coses sorprenents com motors elèctrics, hexafluorur de sofre o nitrogen líquid. A part d'això, ajudo els centres de recerca a difondre la seva recerca, fer més accessible tots els seus coneixements o ajudo a companyies de teatre a introduir ciència en els seus espectacles. Una mica hibridant ciència, tecnologia, art, una bona cuina amb molt bon gust. Amb aquesta voluntat d'escampar el virus de la ciència a tot el món, jo començo la meva empresa al gener del 2010.